Hola, avui m'agradaria parlar-vos d'una anècdota que m'ha passat al meu institut. Bé, no és meu, no en soc el propietari, és titularitat de la Generalitat. Però en tot cas, sí que és l'institut on treballo, i és l'institut on treballo des del setembre, a més de manera continuada. Llavors avui m'ha passat que he anat al bar a una hora que no acostumo a anar-hi, que és l'hora d'esbarjo, perquè em sembla que era un lloc una mica estressant en aquells moments, ple d'alumnes. Total, que he anat al bar i m'estava prenent un cafè. I un altre professor, que no sé si freqüenta o no gaire sovint al bar en aquelles estones d'esbarjo, doncs he notat que em mirava molt. I ho he notat perquè els que no som especialment agraciats sabem perfectament quan algú ens està mirant. Perquè, clar, no estem acostumats a que ens mirin. Llavors, per donar-li una mica de tema de conversa, l'he saludat i se m'ha quedat encara més pensatiu i m'ha dit: tu ja havies treballat aquí, oi? Clar, jo en aquell moment no sabia molt bé com reaccionar i com explicar-li que jo no és que hagués treballat allà, és que no havia deixat de treballar, no? Havia arribat al setembre i des del setembre que estava treballant allà. En tot cas, doncs, m'ha preguntat quina era la meva especialitat i hem estat xerrant. Sí que és veritat que hi havia doncs, una substituta al meu cantó i potser això ha fet que s'alterés la seva percepció o que no m'acabés de reconèixer. També és veritat que fa 3 mesos portava el cabell molt llarg i me'l vaig tallar. Però en tot cas, el que em sembla molt curiós d'aquesta anècdota, i la connecto amb aquesta publicació de Godall Edicions de Quim Aheran, que és un recull de contes, com Corre, pare, corre. I deia, el connecto amb un dels contes, que és el segon conte, que parla d'una noia que està molt capficada pel que pensarà un dependent d'una botiga 24 hores on ella hi va comprar. No? Fins a tal punt que al principi pensa, ostres, aquest dependent m'ha vist comprar diversos productes i fins i tot productes d'higiene íntima, que es pensarà sobre les meves parts més íntimes. Finalment, es descobreix pel relat que el dependent no sap pràcticament ni qui és ella, ni la reconeix, ni tan sols l'acaba reconeixent fora de la botiga com a clienta, i em sembla que la botiga tampoc. I això m'ha fet pensar que a vegades estem capficats o ens fem mala sang per què pensen les persones, i especialment les persones que no són importants a la nostra vida, amb les quals tenim relacions supèrflues. I tal com m'ha passat avui, o li va passar a la protagonista d'aquest relat, penso que el que ens ha d'angoixar realment, o si ens hem de passar malament, que ens ho passem malament per aquelles persones que tenen una intervenció profunda en la nostra vida i no per aquelles que ni tan sols saben quan vam aterrar a l'institut on treballem amb ells.